Senyor Bea, té la paraula. Bé, m'ha perfecta l'entradeta que m'ha deixat el Sergio Blázquez. Estic d'acord que hem d'estar sobre d'aquests temes per no trobar-nos amb que acabem així, però jo m'agradaria preguntar, no només al Sergio, sinó a tots, què proposen fer per no arribar fins aquí, no? Vull dir, perquè des del nostre grup i des del més profund anticapitalisme convençut, creiem que aquestes coses no són conseqüències de les lleis del sistema. Vostès defensen un sistema econòmic que a la recerca del màxim benefici redueix els costos sempre que pot. I la deslocalització no és una cosa quan va malament el sistema, la deslocalització és el que fa el sistema quan va bé. Si a la Rochelle i a Sant Cugat és més car produir, doncs van a fer el motor diesel a la Romania i quan l'estan implementant a la Romania, doncs com que veuen que la Xina és més barat, se'n van allà. Vostès defensen un sistema econòmic que possibilita això. Per tant, després, si defensem el liberalisme i després ens posem les mans al cap, em sembla com a mínim curiós. Avui salvem els mobles, relativament, i penso que l'Ajuntament ha fet el que ha pogut dins d'això. Vull dir, si accepta el sistema econòmic, l'únic que es pot fer són mesures pal·liatives. I el que ha fet l'Ajuntament és això. Hem salvat 200 i escaig llocs de treball. Esperem que siguin en bones condicions, perquè una de les coses que el nostre grup ens feia patir és que les condicions laborals no siguin com a mínim les que hi havia a Delphi i que aleshores molta gent que potser podia reinserir-se o seguir treballant en aquest procés de reindustrialització doncs quedi al marge. Queden 150 treballadors ara mateix que busquen feina, per tant, per això parlem de mesures pal·liatives, no és la solució que podríem fer. Des de l'Ajuntament es fan coses valentes. Nosaltres no votaríem que sí a donar una subvenció a una empresa privada o a fer exempcions tan importants de l'IBI, de l'ICIO o de les taxes d'activitats, si no penséssim que efectivament és una qüestió important de ciutat mantenir l'activitat de Delphi i sobretot, al final, l'activitat de Delphi són les vides dels 200 i els 150 que es queden fora, els treballadors que es queden sense feina. Després d'una agonia que fa molts anys, ja que venim amb ERO, amb un degoteig d'ERO i por i incertesa. En tot cas, d'això, és que crec que cal dir-ho més. Avui tenim una solució de la que crec que ens podem felicitar com a Ajuntament, però no oblidem que això no és casualitat. O sigui, això és el sistema que la majoria dels regidors que estem asseguts aquí defensen. Nosaltres sempre diem que aquest sistema provoca crisi i que no és cosa casual. Per tant, les coses que es poden fer quan diem de vigilar doncs, és nacionalitzar les indústries bàsiques, per exemple, o no deixar que la gent deslocalitzi sense que paguin un preu alt per això. Gràcies.